Una de les modalitats més espectaculars de la bicicleta de muntanya és la d'eslàlom dual, amb dos ciclistes baixant a la vegada i en paral·lel per circuits idèntics. Les curses són molt més curtes, d'uns 30 segons, però d'intensitat màxima i en el que és important tenir també una bona tècnica per sortejar els obstacles. En la final femenina no hi va haver gaire història, amb un bon començament de la britànica Martha Gill, que la va portar el tram més revirat a una velocitat més alta que la seva rival, Anna Neukirk, el que li va permetre mantenir el primer lloc sense assumir riscos fins al final. Era la seva primera victòria de la temporada, després de dos segons llocs, així que l'alegria estava justificada. En la final masculina, la igualtat va ser major, i no va ser fins al darrer revol que Jacob Jewett va aconseguir l'avantatge que li va donar la victòria final. Era el primer podi per a l'esportista canadenc i va pujar al lloc més alt.